passa, el gran protagonista en la victòria del Formentera. El davanter va aprofitar molt bé els seus minuts en el camp. Va entrar en el 56 i 10 minuts més tard feia 1-0. En el 80 arribava la sentència. Els 3 punts contra el Montuïri consoliden els 4 pitius en el capdavant de la classificació. Sortim molt reforçats amb aquest resultat, sobretot de cara a aquesta petita distància que s'ha obert amb el Llocetense. Els perseguidors del Formentera han punxat aquest final de setmana. El Llocetense va empatar dissabte 2-2 contra el Poblense i la penya esportiva va patir una derrota inesperada a casa contra l'Alaró. Els eivissencs van tenir molt de desencert de cara a porta, ben al contrari que l'Alaró. Lima va fer l'únic gol del partit. Hoy hemos luchado y gracias hemos tenido la suerte de ganar ese partido. La penya queda ara tercera a la taula, per darrere Formentera i Llocetense, i torna a perdre a casa quasi 2 anys després del darrer pic. ¿Sabes lo que me preocupa? Que el quinto, ¿a cuánto está? Esto no lo dice nadie. ¿A 7, no? A ver si lo dice. ¿A 6? Mira lo que te digo yo. A 6. El Mercadal s'aferra a la quarta plaça amb una victòria important a Solla. Martínez va fer el 0-1 definitiu després d'una gran passada de Sant Pedro. L'Alcúdia va salvar un empat en el darrer ala del seu partit contra el Constància. Torres va avançar esquadrinquer en aprofitar una bona acció de Mateu Ferrer. A 4 minuts del final, Jordi Serra feia l'empat a un definitiu. A la part baixa, el Manacor ha caigut en descens després d'empatar 0-1 a Capellera contra el Sant Rafel.